una vegada més, me convido a l'escenari. Però a tu t'agrada molt estar a l'escenari, no? Sempre. No, Rèquiem Nocturn és un espectacle de 9 ballarins, un actor mediàtic i 2 músics en directe que reflexiona sobre la mort, la dansa, la mort i la dansa, diguem, a través de l'imaginari de Bob Fosse. Perdó. Audició. Però ho ha pensat l'escripci. Audició. Fue un moment de deli. Ya, más que acumulamos. Sembla. Más las artísticas, las familiares. Anem per parts. Vamos juntando pieces. Sí, ya, Pensava que no m'anava a agafar perquè no era ballarina. La Júlia igual va passar un poc més nerviosa, igual. No, jo m'ho vaig pensar molt bé, també. sí, tu més. La veritat és que va ser molt divertit. Sí, va ser molt divertit. Molt llarg. Pues ara veiem un vídeo que... No, la veritat és... I pam. I pam. Mañana, ja, confinaos. Llavors teníem l'Anna Maria, que està aquí, que està allà perquè està molt cansada. Actuaré. She's so tired that she said, let me sit down there. Ella és d'Eslovènia i va dir, me voy a Eslovènia. I se fue a Eslovènia. I Víctor tenia la seva parella a Estocolm, se'n va a Estocolm. Jo me quedé en Barcelona. Tu vas quedar a Barcelona? Sí. Me quedé en Barcelona. Bueno, perquè tu estàs allà, no? Clar, per això vull dir que no me n'aniré cap fora. Bueno, tu estàs a tot arreu. I los martes, eres verdad. Era tots els dimarts, sí, me'n recordo. Júlia, tu, què tal el confinament el vas viure tu? Jo fatal. Fatal. Per què? Pues perquè no sabia què fer amb el meu temps, perquè estava molt a gust en Barcelona i de cop era com tornar aquí, a casa, saps? En plan, estava començant la vida una mica. Jo ho vaig viure així. O sigui, tot això és el vídeo, o sea, és una captura de pantalla de mi ordenador. Entonces van saliendo como cosas. Yo soy el de abajo a la derecha que está histérico haciendo... Que no se aclara. que no se aclara. Este de aquí, a ver si sale, pero no sale. Bueno, en Suecia me lo estoy pasando fatal. Pero voy a pasar por el bosque para meditar y tal. Todos ahí con unos dientes largos. Aquest és el solo de la set de Bob Fosse que fa a la pel·lícula del Petit Príncep, que és un bodrio de la pel·lícula, però el número de la set és lo més. El que sona és el tema principal de Rèquiem Nocturn,